Doncs estem amb la Núria Trias i Llongueras, que aquest any se celebra el centenari de l'Escola Joan Llongueras de música, que està al carrer Sèneca, al barri de Gràcia. I ens hem trobat amb ella per una mica fer una mica d'història, perquè ella és la neta d'en Joan Llongueras i ha continuat la seva tasca, igual que abans la seva mare, i ens explica una mica la filosofia d'aquesta escola, com va sorgir i la filosofia d'aquesta escola amb el tema de la rítmica i tot. De fet, aquesta escola el meu avi la va començar quan va començar a conèixer una mica la metodologia de Jacques Dalcroze, que era la rítmica. La rítmica és l'educació del nen de la música a través del moviment corporal, de la vivència, o sigui, fer viure la música, no ensenyar teòricament la música. I tot allò que li és natural ho podrà disfrutar. I bé, i això és el que hem de mirar. I a través d'aquí, doncs, al mateix temps, el treballar el ritme amb el moviment ajuda a tenir un equilibri sensorial, motor i sensorial. Des de l'escola Joan Llongueras una gran tasca de formació continuada del professorat de música. La majoria de mestres que han estudiat música en el conservatori o en escoles de música superiors surten amb un coneixement important de música i elevat, però en canvi la didàctica, per poder treballar amb nens de 3 anys, de 4 anys i 5, no la tenen. I llavors, esclar, si no hi ha una preparació, el nen no entra a explicar teoria, ni entra a poder disfrutar del que li expliquin teòricament. I només repetir, no, ni només repetir el que diu el professor, no, ha de poder viure allò. I llavors, esclar, els professors, quan veuen el que és el mètode Dalcroze, comencen a veure el que es fa, pensen doncs que ells ho han de fer. I tenim molts mestres tota la vida, fa molts anys. Ja el meu avi va començar a preparar mestres perquè ho poguéssim fer, la meva mare va continuar, i després nosaltres hem continuat, i els cursos aquests són reconeguts per l'Institut Dalcroze de Ginebra i per la Generalitat de Catalunya. Els que són Dalcroze, reconeix Dalcroze. El Willems, que també és una altra metodologia, també. Perquè nosaltres després va passar que venien tots per saber això. Però tu et donaves compte que de vegades no tots els professors potser tenen facilitat pel moviment. I en canvi es pot anar bé un altre mètode. Llavors vam intentar donar a conèixer altres metodologies també, perquè poguessin ells veure allà on es troben bé per poder comunicar-se. I del centenari us donaran la Creu de Sant Jordi el dimecres, i també s'ha fet una presentació d'un llibre, no? Miren, aquí aquest centenari, és clar, l'important és una mica la gent va conèixer quan l'avi va començar a fer l'escola de música aquí a Barcelona, que era l'Institut Català de Rítmica i Plàstica. I llavors es va obrir al Palau de la Música, que el Millet era molt amic i li interessava molt que es pogués fer aquest treball. Llavors allà l'avi va estar-hi fins quasi es pot dir que es va morir, perquè en el 49 va ser quan li van dir que ja no es podia continuar en el Palau després de la guerra, no podien fer segons quines activitats i no hi havia lloc per poder-ho fer. I llavors va ser quan la meva mare, que ja treballava amb ell feia molt temps i feia ja coses, doncs va dir de buscar algun lloc. I llavors l'avi va morir el 53. I la mare en el 49 o el 50 ja va començar a diferents llocs de trobar algun local per poder continuar les classes. Fins que vam trobar aquí Sí, i llavors, doncs, esclar, aquí la mare va continuar, però va ser quan vam començar l'Institut de Rítmica Joan Llongueras, de Rítmica i Música Joan Llongueras. Ara es farà una, les escoles canten, que les de Gràcia venen molt a cantar les cançons de Llongueras, doncs al principi de juny, em sembla que és, vindran a cantar les cançons i faran una exposició dels dibuixos dels nens que han fet de les cançons. I després, en el 16 de juny, fem en el Palau de Congressos una festa de les cançons també, en memòria de Joan Llongueras. En concret, quina ha estat la seva tasca? Suposo ben bé des de petita, no? Com aquell que va començar amb el seu avi anant a cantar i fins que va agafar una mica la... Bueno, jo vaig viure amb el meu avi, vaig viure amb el meu avi molts anys, fins que tenia 9 anys jo, perquè durant la guerra vam anar, la meva mare va quedar viuda en el 34 i llavors tenia 4 filles ella i érem 4 germanes i vam anar a viure a casa l'avi Joan i l'avi Montserrat. Per tant, allà vam estar fent música, fent el que sigui. Quan ell va començar les classes al Palau ja hi anàvem.
venia amb la mare a ajudar-la a les classes dels petits, perquè a mi m'encanten molt els nens petits. I la mare volia que vingués perquè jo veia que m'entenia molt amb els nens, i volia que vingués a les classes, i estés amb ella. I en les classes també la mare, en la formació de mestres, feia classes a la Carme Vitorí i a la Mercè Cardoner, dos professores de música, que una estava al Virolai i l'altra a una altra escola. I aquestes noies són les que després es van quedar aquí a l'institut fent de professores. I llavors doncs, la meva germana Pilar i jo vàrem estar a l'escola. Però esclar, el meu pare, ja quan va morir la mare, em va dir: Núria, no vinguis més en el taller, a l'institut, vinga, corre. I llavors, doncs, mira, jo, esclar, s'havien de passar números, s'havia de passar tot, s'havia d'estudiar, i bueno, doncs ens vam trobar les secretàries, clar. I la meva germana també fent classes, i aquestes dues professores que els vam demanar si es podien quedar, i van dir que sí, de seguida. Volíem donar les gràcies per haver-nos rebut i bueno, felicitar-vos per aquest merescut premi de la Creu de Sant Jordi, per la tasca. No és una obligació, però l'Estat hauria de conèixer una mica les coses que es fan, perquè no només quan fem el centenari, veure hi ha coses que fan les escoles de música i escoles privades que tenen molt valor. I esclar, si tampoc ells veuen, perquè ara diran el centenari nostre, però qui ha vingut a veure què fem a l'escola? Què saben que fem ben bé? Nosaltres tenim 50 professors que venen a seguir els cursos de formació del cos, 50 cada any. I després els que venen a seguir el Williams també són 30 i pico. I tots aquests que venen a conèixer coses que són fantàstics, i hem anat a donar moltes conferències i molts cursos a tot Espanya. I fem, la tasca vostra és reconeguda arreu. Exactament, a tot arreu. I després aquesta tasca també ara la Generalitat reconeix aquests títols que donem, com a formació de mestres també els reconeixen. I llavors, doncs, amb això és una cosa que dius, doncs, és d'agrair, que reconeguin el treball que fem. Gràcies per haver atès el canal Dones de Gràcia Amunt i felicitats per aquesta merescuda... És un reconeixement col·lectiu de tota la gent. De tots els que han col·laborat, i la secretària fa molts anys que la tinc, la secretària almenys què deu fer, la Josefina? Almenys deu fer 40 o 45 anys també. Sí. Són persones que en el fons te vens amb elles i veus que viuen amb tu i estan amb tu i no se'n van, doncs ja és important. Molt bé, doncs moltes gràcies una altra vegada. Bueno, de res, a vosaltres.